Núria Givert, de la CUP que s'ha incorporat de la. No es, pot, la no es pot comparar una una bandera. Tot i que jo comparteixo, eh, que fins a un cert punt el debat de les banderes té un sostre molt clar i arriba un moment doncs que aquí cadascú per, per cadascú simbolitza el que simbolitza per nosaltres, per una bona, bona part de la ciutadania de Sant Cugat mal us pesi, uh, significa un anel de llibertat i per una bona part del ple i així representat doncs, eh, també ho significa. Per tant, les banderes tenen, tenen significat i tenen valor en la mesura doncs, que, que signifiquen per les persones que, que, que les veuen no? i per la gent doncs, que no significa res és evident doncs, que van creure que estaven en, la seva, en el seu ple dret doncs, de retirar-la en aquest debat de la legalitat i la legitimitat, eh, nosaltres ja ens hem expressat en moltíssimes ocasions, ja, que, crec que ja som, ja devem ser cansats, nosaltres pensem que les, la, que les legalitats, que la, la legalitat és una qüestió, diguéssim, fins i tot, si vols, eh, conjuntural, i en canvi la legitimitat... No, etèria no, etèria no, perquè és molt física, però sí que és molt contingent, depèn de moltes coses. Normalment la legalitat és una qüestió de poder, més que d'altres coses, i nosaltres defensem la legitimitat, perquè com que estem en política, i política representa que vol vestir la legalitat que s'adecuin amb la realitat, no em talles el baró, doncs que bueno, l'ètica està molt lligada a la legitimitat. La legitimitat no te la pots donar tu, te la dona, eh, te la dona una majoria, almenys, o una, una part recorreguda. I amb aquest fet, amb el fet sobiranista català, no em pots dubtar que la nostra posició està més carregada de legitimitat, almenys en la seva traducció a les urnes, que la vostra. Uh, el principi de, de, de neutralitat que esmentava l'Àlvaro és vigent en governabilitat és vigent en acció de govern, no és vigent en la resta de, de coses en què es posiciona un ple. Vostè eh, assenyala tota l'estona l'alcaldessa, però jo també li dic que, la, que no només és l'alcaldessa la que va decidir penjar l'estelada, sinó que li vam donar suport a diferents grups. Li vam donar suport a Esquerra Republicana, li vam donar suport a la CUP i fins i tot a doncs, altres entitats socials. I sumats tenim 18 regidors de 25, el que ens dona doncs, una legitimitat, eh, com dic, bastant, bastant aplastant. No és una acció de govern, perquè no, no és una acció de govern... Eh, com a administració. És, una, és un simbolisme que té a veure amb els posicionaments polítics dins del ple. La bandera a vostè ni li afecta ni li deixa d'afectar en la seva vida normal i quotidiana. Bueno, no sé que li faci molta, molta, molta al·lèrgia i passi per allà i no pugui passar per allà i veure l'estelada. No jo també sóc de l'estelada roja, però en tot cas no, no em fa cap al·lèrgia. Ni aquesta ni una bandera espanyola. Bueno, no m'agrada tant de veure-les, però no m'afecta no la meva vida quotidiana passar per allà. Per tant, aquest debat eh, diguéssim que és una, mica, és una mica cansat. Després, vostè diu, una, una colla de ciutadans, és que això ho, ho haig de dir, eh? Societat Civil Catalana no és una colla de ciutadans eh, espontanis que van decidir, no. no, no Deixa'm... Sí, pari de tallar-me per perquè... perquè... Molt, no, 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 dic perquè, perquè sí, sí. vostè, quan parla vol que no l'interrompin i és normal que els altres sí. també ho vulguin. Es que fa... Sí, sí. Va dir, era així més... En bé, no és un no és un grup de de ciutadans espontanis, és un sindicat, crec que estan inscrits com a sindicat, no, una associació que s'ha dedicat a judicialitzar contínuament les decisions polítiques que es prenen en aquest país. O sigui, no són una gent eh, espontània que estan passant per allà i van dir escolta, denunciem això que ens està fent. És una gent que actua als tribunals contra les decisions polítiques que es prenen. Per tant, volen situar el terreny polític en un altre terreny que no és el polític una discussió que ha de ser eminentment política, que és eh, la de les representativitats, la de les legitimitats i la dels processos polítics que volem que visqui aquest país. Per tant, societat civil catalana no me'ls pinti com una, com una colla sardanista que... perquè no ho són. O sigui, ho sento. Broument. Ja els vam veure el ple dia. La CUP que havia demanat un torn... No, comptat, màxim respecte a les minories, nosaltres els respectem a vostès. Home, faltaria més, han vist alguna, alguna acció en què no, no s'estigui respectant la seva opinió? Han, han vist alguna vegada que no els escoltem? Són vostès que marxen del ple cada cop que parlem del de no. El conflicte polític que els va fer sí, néixer? Però, Són vostès que no van escoltar aquest la neutralitat dels espais públics ha de ser per tots. Dels la neutralitat dels, espais públics és, juntament amb els unicorns, una cosa que no existeix. No, Disculpi, I existeix. O sigui, no existeix. Doncs, no, doncs, doncs miri, doncs, la jutgessa ha dit que sí que existeix. doncs, miri, doncs, jo vostès sap més que la jutgessa. Sí, no, des de tot, tots els punts de vista eh, ontològic, eh, antropològic, social, és completament absurd fer aquesta afirmació. Sí, perquè els espais públics no estan exempts de, no estan exempts de moltíssimes actors que els travessen, no només els polítics, sinó els socials, la classe social, la classe cultural. Els espais públics no són neutres, els espais públics estan poblats de persones, i en tant que estan poblats de persones i que hi ha intencionalitat, sí, sí, l'espai públic ha sigut, però... ha sigut l'espai de negociació de la coexistència comunitària de tota la vida. Per tant, aquí hi ha, una, hi ha una negociació entre persones, per tant, no poden ser neutres neutra és una sala d'espera o un ascensor, però un espai on passen coses, on hi ha una persona que està demanant, on hi transita majoritàriament les dones perquè no sé què, eh, on hi van on hi passen els nens no són no són neutres, perquè és el lloc on vivim i on ens relacionem com a comunitat. Fora de l'espai públic queda casa nostra i allò sí que és neutre, perquè és per nosaltres, però fora de l'espai públic no hi ha res, l'espai públic és tot. Per tant, dir que l'espai públic és neutre és com dir que estem a